Benvinguts a la presentació de l'ESO de l'Escola Puigcerver. A l'Escola Puigcerver ens plantegem que l'ESO ha de ser la continuació natural de primària i, evidentment, és una etapa que coincideix amb l'adolescència i una època de grans canvis. En aquesta presentació us intentarem explicar, fer-vos una pinzellada d'aquests aspectes que caracteritzen l'ESO a la nostra escola. L'ESO és una etapa formada per 4 cursos on nosaltres diferenciem ben bé el primer cicle del segon cicle, on hi trobem el primer cicle primer i segon i el segon cicle tercer i quart d'ESO. Els nens venen de primària a voltant de 11 a 12 anys i acaben en 15 a 16 graduats en ESO. Ens agrada dir que som una escola activa amb una trajectòria i metodologia pròpia. És a dir, una escola activa on els mètodes d'aprenentatge estan basats en l'acció. Una escola catalana on la llengua vehicular és la catalana. Una escola inclusiva on reconeixem la diversitat, l'equitat i la igualtat d'oportunitats. Una escola plurilingüe on la comunicació és important i l'obertura a la diversitat de cultures del món és fonamental. El coneixement és un procés mental de l'alumne que desenvolupa de manera interna a mesura que obté informació i interacciona amb el seu entorn. És un procés dinàmic, participatiu, interactiu, on el coneixement segueix una autèntica construcció. Per construir el coneixement, cal orientar l'ensenyament cap a l'acció. Seria una característica d'escola activa. I aquest constructivisme el fem a través del següent procés. A partir d'una activitat sensomotriu, emocional, realitzem la pràctica. Després formalitzem els continguts, hi ha una vivencialitat que ens els fa viure, per després memoritzar-los, aquests continguts. I no assimilarem si aquests continguts no els comuniquem. Per tant, important comunicar aquests continguts. I per últim, aplicació de tot allò que hem après. Per tant, aquest procés d'acomodació. Entre la tradició i la innovació nosaltres diem escola activa, una escola innovadora. Som innovadors perquè constantment ens plantegem l'aprofundiment i el perfeccionament constant de mètodes i didàctiques. Som una escola connectada, centrada en impulsar i regular l'ús de les tecnologies i posar-les al servei de l'aprenentatge. Ens agrada dir també que el nostre ensenyament és individualitzat i actual. Amb una escola humana on l'alumne i les persones són al centre del projecte on cal treballar, de manera personalitzada i completa per aconseguir la felicitat, gratitud i benestar emocional de tots. I per últim, i no menys important, el treball per i amb les emocions. Si l'alumne és el centre protagonista, ens cal acompanyar-lo en el desenvolupament de les emocions, ja que d'aquesta manera millorem el procés acadèmic. A més, incentiva la motivació, predisposa actituds més positives, millora les relacions socials, millora l'autoestima i l'empatia, augmenta la tolerància a la frustració i millora la gestió de conflictes. Els docents som actius i ho som perquè ens agrada formar-nos, ens agrada gestionar el canvi amb una dinàmica de millora contínua, enfocant tot allò que desitgem. Ens agrada planificar, organitzar, estem motivats i controlar els recursos, procediments per aconseguir metodologies adaptades al moment. La nostra escola té una estructura organitzativa de la ISO 9001. Aquesta estructura ens obliga a planificar, a realitzar i a revisar tot allò que fem cada any d'una manera sistemàtica. Ens va molt bé perquè aquesta sistematització ens controla tot allò que fem en un curs acadèmic. La neurociència, estudi del cervell i el sistema nerviós que ens ajuden a comprendre com funciona aquest òrgan i la importància que té la curiositat i les emocions en l'adquisició dels nous coneixements. Recordem, Piaget, neurociència, etapes evolutives.
La creativitat, importantíssim. La missió de l'escola és formar alumnes responsables i creatius, com a col·lectiu. Som creatius amb metodologies per millorar. I no podíem deixar de banda tampoc el treball cooperatiu i l'aprenentatge basat en projectes, que a tota l'escola i a l'etapa de secundària també tenim presents, així com la gamificació. Aquests docents actius es concreten en un equip docent que té una trajectòria i una pertinença. Som un equip que un sense l'altre no tiraríem endavant. Perquè no només compartim un únic objectiu i un espai físic, sinó que som un equip que ens impliquem en l'intercanvi de coneixements, de capacitats i ens complementem. En definitiva, ens agrada molt dir que som Puigcerver, que estem relacionats amb el nostre entorn i connectats amb l'agrupació escolar catalana. Aquesta agrupació que ens permet intercanvi d'experiències entre totes aquestes més de 20 escoles de tot Catalunya. Per tant, som un equip molt implicat i un equip de docents que estem molt amatents als canvis que van esdevenir. Ja hem dit a la introducció que l'ESO és una època de canvis. D'aquests en destacaríem uns quants. Començaríem pels canvis organitzatius i d'aquests canvis organitzatius podríem parlar, per exemple, d'aquesta dinàmica nova entre el professorat i l'alumnat. És evident que a secundària els alumnes tenen més professors que a primària. A primària el tutor realitza moltes de les matèries, en canvi a secundària aquest fet es veu incrementat per l'especialitat de cada docent. Aquest fet, però, a primer cicle i sobretot a primer d'ESO, nosaltres l'intentem disminuir, intentant posar moltes hores als nens amb el seu tutor. D'aquesta manera el seguiment tutorial és més efectiu i aquesta diferència entre primària i secundària nosaltres la intentem minimitzar d'aquesta manera. Hem parlat de currículum, hem parlat de professors que entren a l'aula. També un altre canvi seria l'organització curricular. Tindríem les matèries comunes i les matèries optatives. Anem a fer-ne un petit comentari perquè si no ens extendríem moltíssim i el currículum va variant en funció de les diverses lleis que van apareixent. Ara de moment diríem que hi hauria les matèries comunes formades per molt semblants a les que tindrien els nens de primària, com seria llengua catalana, llengua castellana, llengua anglesa, socials. Biologia i geologia, aquí ja trobem un canvi, matemàtiques, educació física, música, educació visual i plàstica. L'altre canvi el trobaríem a tecnologia, també a cultura i valors ètics i el treball de síntesi, que nosaltres aquest treball de síntesi el realitzem durant una setmana fent les colònies de coneixença a la Garrotxa. Bé, us he anat apuntant alguns dels canvis. Aquests canvis també, a mesura que va avançant el currículum, també anirem veient que es produeixen. Pel que fa a les optatives, a primer cicle, és a dir, a primer i segon d'ESO, nosaltres no oferim unes optatives que els nens puguin triar-les. Estan aquestes matèries en franja optativa, però les realitzen tots els nens de la classe. Nosaltres els dividim en aquest cas entre francès i tècniques d'estudi. Veureu que segon d'ESO també fan francès i d'aquesta manera podem fer el seguiment del francès des de tercer de primària fins a segon d'ESO. Diguem-ne que aquesta segona llengua estrangera no en perden aquesta continuïtat. A segon d'ESO podem veure també que hi ha poca variació pel que fa a les matèries comunes, són les mateixes, amb una petita diferència, i és que ja no tindríem les ciències naturals, biologia i geologia, sinó que aquestes ciències naturals són en física i química. Es van alternant en primer i segon d'ESO. I el treball de síntesi, nosaltres el que plantegem és l'estada a França i un projecte a l'escola per a aquells nens que no realitzen aquest intercanvi a França. Aquest seria el crèdit de síntesi de segon d'ESO. Pel que fa a les optatives, hem comentat abans que es manté el francès i com que la música s'ha deixat de fer en l'àmbit comú, nosaltres, perquè no es perdi aquesta continuïtat de música com a mínim fins a segon d'ESO, l'oferim com a optativa. Arribem a tercer d'ESO i trobem que aquelles matèries que s'havien intercalat a segon, la biologia i la geologia i la física i química, ara les trobem les dues alhora, en menys quantitat d'hores, però en aquest cas les trobem les dues. Les altres matèries pràcticament no varien, excepte
del servei comunitari. Introduïm aquí un servei comunitari que els nens s'organitzen a raó 10 hores al centre i 10 hores fora del centre, i a comentar també que el crèdit de síntesi oferim l'estada a Anglaterra, o per aquells nens que no opten per aquesta opció, per aquesta estada a Anglaterra, fan el crèdit de síntesi amb una temàtica relacionada amb Reus. Aquí sí que hi ha les optatives, són optatives en el sentit que els nens ja poden triar. Poden triar entre aquestes 5 matèries: francès, alemany, cultura clàssica, tecnologia i emprenedoria. Poden triar-ne una d'aquestes 5. Per tant, a segon cicle sí que hi ha aquesta novetat, aquesta tria d'optatives, que veureu que a quart augmenta. A quart perden hores les comunes, veieu que hi ha algunes comunes que ja no hi són i hi havien estat fins ara, i guanya pes la franja optativa. De les comunes tenim aquestes que veieu aquí: català, castellà, llengua estrangera, anglès, ciències socials, matemàtiques, educació física, cultura i valors ètics, i el projecte de recerca, que és un projecte que realitzem durant una setmana del curs, que els nostres nens poden triar entre l'àmbit científic, tecnològic, social, lingüístic o artístic. I és a les optatives on hi ha una gran possibilitat de tria. En aquest cas, els nens poden triar-ne 3 d'aquestes 9. Veieu que poden seguir fent francès, l'alemany que han engegat a tercer el poden seguir a quart, tenen el llatí, que seria l'ampliació de cultura clàssica de tercer, i seguim amb la tecnologia, que ha caigut a la franja comuna, la física i química també, i la biologia i geologia i la música, que no les trobem a la franja comuna i en aquest cas passen a franja optativa, com la plàstica o la informàtica. Aquesta seria una pinzellada del que seria el currículum, una pinzellada ràpida, perquè si no ens atendríem moltíssim en aquest aspecte. L'altre aspecte organitzatiu, que també els nens troben canvis, és en l'horari. Els nens entren a 8:45 del matí, els nens de primer cicle, és a dir, primer i segon d'ESO, i majoritàriament acaben a 2:45, excepte el dimecres, que acaben a les 2. I la tarda és de 3 a 5, de dilluns a divendres. A segon cicle, aquest horari queda alterat, l'entrada és a les 8 del matí, i de 3 a 5 la diferència és que, important, és que els nens tenen 2 tardes lliures, la de dimecres i la de divendres. Destacaríem d'aquests canvis organitzatius el pla d'acció tutorial. El pla d'acció tutorial seria aquell pla que engloba tota la dinàmica que el tutor realitza amb els alumnes. A nosaltres ens agrada dir que tots som tutors i la comunicació és la base per a aquest bon seguiment. Què volem dir que tots som tutors? Doncs, evidentment, cadascú posa el seu granet de sorra en aquesta tutoria a l'escola. La família, tots els docents, i, evidentment, el tutor el que fa és coordinar tota aquesta tasca, que aquesta comunicació es realitzi bé. Per poder-nos comunicar tenim una eina molt potent que és Clickedu, és una eina digital que ens permet diverses accions. A Clickedu els diversos docents hi anem anotant totes les activitats que els nens han de realitzar. D'aquesta manera, els nens tenen anotada la seva agenda de tasques, totes les activitats, i a més els pares les poden consultar. És també a través de Clickedu que les famílies en reben els informes trimestrals. Aquests informes trimestrals es consulten a través de la plataforma i és a final de curs l'informe final que es dona en paper. També a través d'aquesta plataforma podem revisar l'assistència, els retards, podem comunicar aquests aspectes i també, si fos el cas, a través d'aquesta plataforma les famílies poden veure aquelles petites incidències que es poden produir a classe, doncs del tipus avui la criatura s'ha deixat el llibre i per tant el professor comunica a la borsa d'esport, escolteu que s'ha passat aquesta petita incidència. Evidentment, si hi haguessin incidències més greus, ja no ho faríem a través de Clickedu, sinó que és el tutor que es posaria en contacte amb els pares a través d'algun altre mitjà. Quins són aquests mitjans on també el tutor es comunica amb les famílies? Doncs en podríem destacar aquests. El tutor sempre que cal realitza trucades telefòniques. Pensem que és una eina molt ràpida per comunicar-nos. Seguim i veieu com sempre el fet és que ens hem de comunicar. Tindríem la part més tradicional, que seria l'agenda escolar, un petit escrit, que aquí seria bidireccional,
els pares tenen la necessitat de dir alguna cosa, doncs ho anoten a l'agenda, o al revés, el tutor anota alguna cosa a l'agenda i és revisada pels pares. Aquesta feina cada vegada més està substituïda pel que seria el correu electrònic. El correu electrònic és un mitjà molt ràpid, de via directa. Els pares tenen alguna qüestió a comentar i cada vegada més ho fan a través de correu. Per tant, és una via més que nosaltres obrim. I després tindríem les entrevistes presencials. Evidentment, és una eina molt i molt potent, entrevistes que nosaltres realitzem les vegades que calgui, com mínim una a l'any, però és evident que hi ha famílies que aquesta eina la necessiten més vegades, pel motiu que sigui, les vegades que convingui. Tota aquesta feina, tot aquest pla d'acció tutorial compta amb el suport de l'equip psicopedagògic. Aquest equip psicopedagògic dona suport no només als tutors, sinó als diversos docents, als alumnes i a les famílies si cal, amb entrevistes, amb coordinacions o amb formació, perquè els docents també necessitem a vegades que aquest equip psicopedagògic ens assessori en molts aspectes. Seguim amb aquest pla d'acció tutorial i trobaríem les assemblees i tota la dinàmica que se'n desprèn de l'assemblea de classe. Les assemblees a l'Escola Puigcerver es fan des de P3. Evidentment, les assemblees de secundària es diferencien una miqueta del que han anat fent els nens a primària. Aquí destacaríem, per exemple, el paper molt important del Consell de Delegats. Els nens s'organitzen en assemblea a classe i aquesta assemblea és portada pel delegat i sosdelegat de la classe. Aquest delegat i sosdelegat de la classe també forma part del Consell de Delegats i aquest Consell de Delegats té representació al Consell Escolar. Per tant, aquesta dinàmica democràtica queda representada amb aquest Consell, amb aquest treball que fan els delegats que enllaça el que seria l'assemblea a l'organisme de màxima participació de l'escola, que seria el Consell Escolar. Un altre aspecte molt important serien els temes de tutoria. Aquests temes estan adaptats a l'edat de cada nivell. Els temes de tutoria no els explicarem pas ara perquè ens extendríem moltíssim i tots aquests aspectes, tant els temes de tutoria com qualsevol altre tema dels que estem explicant en aquesta presentació, els tutors els explicaran més profunditat a començament de curs, amb el que seria la reunió de pares d'inici de curs. I per últim, evidentment, molt important també dins d'aquest pla d'acció tutorial, el tutor realitza entrevistes amb els alumnes. Molt important aquest contacte, que hem dit abans, quan parlàvem de currículum, aquest contacte que el tutor ha de tenir amb els alumnes. Evidentment, a primer cicle prioritzem que hi hagi moltes hores, però no ens oblidem tampoc al segon cicle que el tutor també ens agrada i potenciem que estigui moltes hores amb la seva classe per poder-ne fer un seguiment més adequat. Parlem una mica, donem una pinzellada sobre els canvis personals. N'hem destacat tres, bàsicament. Aquests canvis relacionals en el grup, en la dinàmica de grup. És evident que aquests nens es van fent grans i aquells grups que havien trobat afinitat a 5è i 6è de primària, a vegades es trenquen per fer-ne de nous. Nosaltres aquest canvi de dinàmica el potenciem amb el fet de barrejar els nens de segon a tercer d'ESO. Hi ha una barreja totalment alternativa de nois i noies i per tant dels dos grups en tornem a fer dos de nou. Pensem que aquest és un bon moment per fer-ho, per potenciar la pròpia dinàmica adolescent. Ja direm més endavant que aquests nens tenen diverses velocitats de maduració i per tant la interacció que hi havia un moment pot ser que hagi canviat. I això no és ni bo ni dolent, simplement que nosaltres hem d'estar atents a aquests canvis, a les famílies, als tutors, als professors, perquè si en algun cas aquest canvi relacional provoca alguna inquietud als nens o les nenes, els hem d'acompanyar en aquest procés. Evidentment, aquests nens es van fent grans i no tots tenen la mateixa velocitat de maduració. Evidentment, això vol dir que en algun moment d'aquesta etapa és possible que aquesta velocitat de maduració s'hagi d'acompanyar perquè el procés d'aprenentatge no se'n vegi perjudicat. I per tant, una vegada més, com dèiem al començament, el tutor i els diversos docents han d'estar amatents a aquesta situació, la família també,
I aquí tornem a apel·lar a la comunicació. Quan la família detecta que hi ha una inquietud, o quan a l'escola detectem que hi ha una inquietud en quant a aquesta velocitat de maduració, aquesta capacitat d'assoliment dels continguts, sigui pel que sigui, nosaltres ens hem de comunicar i hem de dir: ei, vinga, què està passant? Anem a veure quin és el problema i anem a solucionar-lo. Tot això acompanyat per un cos i una ment que va canviant, un cos que ens diu coses noves i una ment que també va evolucionant. Com hem dit abans, això no és ni bo ni dolent, forma part d'aquest procés de creixença dels nostres nens i nenes, procés apassionant, i com algunes famílies manifesten, a l'ESO entren o comencen o inicien l'etapa nens i nenes i acaben aquesta etapa homes i dones. Important, l'ESO és una etapa que hem de gaudir com totes les etapes de la vida. No hem de dramatitzar pel fet que els nostres nens arriben a l'ESO o comencen l'ESO l'any que ve. Hem de ser ferms en les decisions, hem de ser sempre, evidentment, en tota la vida dels nostres alumnes, hem de ser ferms en les decisions, però ara potser una mica més en aquesta etapa adolescent. Hem de parlar moltíssim, és una constant que hem anat comentant en aquesta presentació, no? Aquesta comunicació, aquest parlar per preparar els nostres nens de totes aquelles incerteses que els hi puguin anar arribant, i entre tots acompanyar-los en aquest procés de canvi, que no deixa de ser un procés de canvi que hem fet tots, perquè si recordem una miqueta, nosaltres també hem estat adolescents i també hem passat per aquest camí. Per tant, l'ESO és una etapa que gaudirem tots molt i molt, i que els docents d'aquesta etapa, els docents i els tutors que estem a l'ESO, ens agrada molt acompanyar aquests nens en tot aquest procés de canvi. És la nostra feina i gaudim amb ells.